Aquest cap de setmana s'ha realitzat a Cardedeu la formació de multiculturalitat i el paper de la dona a la ràdio dins el projecte New Neighbors. La participació de Ràdio Televisió Cardedeu al projecte, promogut pel Fòrum Europeu de Mitjans Comunitaris, ha fet que alguns membres de l'emissora i col·laboradores migrants d'altres països que volen fer els seus programes multiculturals rebin una formació específica, com és el cas de la Carme Diaby, amb el programa que començarà a rodar a l'octubre amb el nom Avedi. És un programa per donar veu a joves racialitzats i bueno, aquest programa crec que serà un abans i un després, perquè abans de fer-lo vaig pensar, ostres, com és que no hi ha un espai, no, per poder parlar de qui és, per exemple, actrius, escriptors, professors africans, no? O sigui, o catalans. Crec que no hi ha espais d'aquest format. Llavors vaig pensar que caldria exposar aquestes històries, trencar tabús, doncs una mica informar, no?, el dia a dia de la nostra comunitat, i penso que anirà molt bé. A banda dels temes bàsics, com poden ser com es fa una entrevista o com fer el guió radiofònic, dins el mateix cap de setmana, l'eudocomunicadora Carme Mayugo va fer una xerrada sobre el tracte de la interculturalitat entre membres de diversos països, els mitjans i el tracte minoritari de la dona. El tema més important és que els grans mitjans de comunicació, com que tenen unes fonts informatives molt pobres en el sentit que són sempre les mateixes i molt oficialitzades i amb uns interessos molt polititzats, el que passa és que ens trobem amb una informació que podríem dir que és molt esbiaixada i, per tant, aquesta informació ens afecta tant a la població nouvinguda com a la població d'acollida de la mirada que tenim a les unes sobre les altres. La Clara Domínguez, directora de la Divisió d'Amèrica Llatina de Voice of America, va explicar els diversos programes que el mitjà independent emet amb persones migrants i refugiades. El projecte va tancar amb un programa conjunt explicant els diversos programes que s'estrenaran en diversos idiomes per a arribar a tota la població de Cardedeu. Stolperstein són petits monuments creats per l'artista alemany Günter Demming en memòria de víctimes pel nazisme. Compta ara amb una en record de Juli Pei, un mataroní que va viure a Cardedeu i va morir en mans del nazisme. L'acte que es va celebrar a Mataró va ser per col·locar 15 llambordes recordant mataronins assassinats o humiliats pel nazisme i formaran part del monument més gran d'Europa, creat per 75.000 llambordes de 20 països. Són unes petites llambordes de 10 per 10 centímetres amb una plaqueta a sobre de llautó on hi consta el nom del deportat i on va el camp de concentració on va estar i la data de la mort. Entre els mataronins deportats hi figura Juli Pei Torrents. Pei va néixer a Mataró, però va venir a viure a Cardedeu d'adolescent, on va passar tota la guerra fins que es va exiliar a França amb la seva germana. D'ell en sabem poca cosa, més que està present a la llista feta l'any 1989 per Pere Coma com a cardedeuenc mort durant la Guerra Civil. La família de Pei Torrents sabia poca cosa més que havia estat assassinat i el llibre de la Montserrat Roig sobre els catalans als camps nazis apareixia com a mataroní assassinat pels nazis i la seva germana Antònia, que vivia a Cardedeu. Als anys 20, Pei Torrents vivia al carrer d'en Serra, al carrer Sant Miquel, i era una persona activa al teixit cultural de Cardedeu. Ballava gitanes i va participar a diversos grups de teatre del poble. La seva relació amb el municipi va fer que l'alcalde Enric Oliver fos present a l'acte. Que sapiguem o que tinguem constància fins ara, és l'únic cardedeuenc que va estar a Mauthausen. El van traslladar des de camps de presoners de Belfort i Vesoul, al nord-est de França, fins a arribar a Mauthausen el 8 d'agost de 1941. En el mateix comboi hi anaven 62 republicans, dels quals en van morir 35. La majoria al camp de Gusen. Ell va morir a Mauthausen el 3 de novembre de 1941. No sabem ben bé les circumstàncies. Les llambordes volen recordar les víctimes del terror nazi a la via pública.
Tenen un color daurat per cridar l'atenció del passejant i l'artista diu que has d'inclinar el cap per llegir el que hi posa, fent un petit homenatge així a tota la gent que va patir la barbària nazi. Cardedeu es consolida com a impulsor de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública. Es tracta d'una xarxa de municipis i entitats compromesos amb la gestió pública de l'energia i que tenen com a objectiu municipalitzar la gestió energètica i produir energies renovables de caràcter autòcton. L'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública serà una entitat que tindrà per objectiu impulsar la titularitat, la propietat i la gestió públiques de les xarxes de distribució d'energia elèctrica, desenvolupar accions per promoure una transició cap a un model energètic just, democràtic i sostenible, així com també assessorar els municipis que tinguin aquests mateixos interessos. El primer pas ha estat elaborar un protocol que regula el marc de col·laboració entre els 47 ajuntaments d'arreu del país i les dues entitats que han impulsat l'AMEP, entre els quals Cardedeu, que han estat promotor, on també hi ha Terrassa, que en lidera la creació, i les quatre capitals catalanes. Els ajuntaments tenen un paper fonamental per liderar aquesta transició, reforçant el seu paper de productors d'energies renovables, tenint capacitat d'intervenció en el mercat i participant en la distribució i comercialització d'energia verda per aconseguir també posar fi a la situació d'oligopoli que ha provocat els preus elevats de les tarifes elèctriques. El 2020 es celebra que fa 250 anys del naixement de Beethoven i casualment el que havia de ser un any de grans celebracions i esdeveniments al voltant del compositor referent del romanticisme s'ha vist afectat per la pandèmia mundial del coronavirus. Tot i això, hi ha diversos actes organitzats durant aquest any per celebrar l'aniversari arreu del món. Un gran exemple és el que s'ha fet al Teatre Auditori de Cardedeu amb el músic i divulgador musical Joan Vives, que ha fet un recorregut per la vida de Beethoven, mostrant on van apareixent els diferents elements que configuren la gran aportació del compositor en la història de la música. Anem trobant elements d'una personalitat tan extraordinària i tan fora d'època, diguéssim, que venen a més refrendats pel fet que progressivament es va anar quedant sord i que a més va haver de treballar sota el context de les guerres napoleòniques que van despentinar tota Europa durant 20 anys. I clar, doncs tota aquesta suma d'elements fan de la figura de Beethoven un personatge increïble, que al final de la seva vida es quedarà sord i que les seves darreres obres, darreres sonates per piano, darrers quartets per corda, doncs són obres que semblen escrites ja al segle XX. O sigui, és tan espectacular i l'empenta que va donar amb la seva personalitat una mica histriònica, un home de caràcter canviant, cosa que es reflecteix a la seva música, és, diguem-ne, un element d'inspiració enorme per totes les generacions que van venir al darrere. Beethoven va marcar un abans i un després en la manera d'entendre el llenguatge musical. Passa del classicisme de Mozart i Haydn, on tot era equilibri i proporció, a obrir una porta cap al romanticisme, on la raó es queda en un segon pla, per donar el total protagonisme als sentiments i a les emocions. Ni fontada, ni parades a la plaça de l'Ajuntament, ni ruta raspall. Aquest any la Diada Modernista s'ha reduït a una sola activitat, l'obra de teatre Gente Bien de Santiago Rusiñol, interpretada pel grup Art Escena Social. La Covid-19 ha marcat un cop més l'agenda cultural del municipi. Busquem una manera de fer, no una diada modernista, però sí una activitat que hi continués tenint a veure i que mantingués una miqueta aquest esperit de les escenes d'estiueig, d'aquests estiuejants que tanquen la casa, d'aquesta burgesia que tanquen casa seva d'estiu per tornar-se'n a Barcelona. Uns estiuejants que aquest any no s'han pogut passejar pels carrers de Cardedeu, però sí que han omplert el teatre amb Gente Bien i van tenir clar des del primer moment que la Covid no faria que deixessin de fer teatre. La veritat és que quan vam acabar una mica el confinament, ens vam trobar al parc i amb distàncies i amb mascaretes i amb tot, i jo els vaig dir, bueno, jo crec que potser no podrem assajar, que potser bueno, serà qüestió doncs, de veure'ns de tant en tant i tal. I em van mirar tots espaterrats i van dir, no, absolutament, nosaltres volem seguir fent teatre, assajant, ens hem de veure cada setmana i per tant, ja veus, no ens han deixat, val?
Teatre sí, però mesures les màximes possibles perquè no afectin ni a la veu ni al personatge. Però a part d'això, bueno, pues intentant absolutament entrar quan entrem als espais, doncs desinfectar tot el que toquem, amb mascaretes durant tot aquest temps diguéssim, d'assaig. I ara, clar, sí, ara hi ha aquests dos últims dies, ja és que era impossible, a més pel treball de veu, per intentar projectar, per tot, pel personatge, per tot, doncs ja ens hem, bueno, ens hem tret la mascareta, però bueno, intentant sempre tenir unes distàncies i unes mesures de seguretat. Des del museu i des d'Artescena Social esperen que l'any que ve es pugui fer la diada amb normalitat i tornar a ocupar els carrers del poble. Dissabte va començar la nova temporada dels vermuts literaris al Tarambana de Cardedeu, amb la periodista Clara Martínez Clavell, que entrevistava el periodista i escriptor Albert Forns. La periodista organitzadora dels vermuts literaris va voler encarar la temporada a autors locals o de la comarca per presentar les seves novel·les. Per aquest motiu va començar amb Albert Forns, periodista de Granollers, dedicat a l'escriptura. Vaig apostar per autors locals a la comarca i de fet ja tenia pensat portar l'Albert perquè ja fa temps que el segueixo i el llegeixo i em feia gràcia començar amb ell. I bé, bàsicament això, començar amb alguna persona doncs, de la comarca, del Vallès. Després de publicar dos poemaris i una primera novel·la, l'Albert Forns presenta ara, abans de les 5, Som a casa. És la construcció d'una vida a partir de trobar els diaris d'un senyor al Mercat de Sant Antoni. Jo trobo allà uns diaris, la vida d'algú que havia fet per escrit, i a partir d'aquí el llibre intenta explicar qui era aquesta persona i que els seus diaris del qual van anar malvenuts en un mercat de vell, no? Tot i que l'autor no és partidari de les novel·les de ficció, per fer més rodona i atractiva al lector la vida d'aquest personatge va recórrer aquesta opció. A mi m'agrada molt tota la història de no ficció i, de fet, el llibre té un to de no ficció, però em vaig trobar que havia d'afegir-hi més coses, no? I llavors és quan jo vaig dir, anem a la ficció, és a dir, no tinguis por per inventar coses, ja explicaràs que és una novel·la, que no és un llibre filparlant de periodístic, i per tant, mantenint el to periodístic, el llibre acaba d'omplir els forats de... Jo vaig trobar uns diaris que no tenien tanta xitxa, i per tant vaig haver d'inventar i fer el personatge una mica més atractiu pel lector. El llibre també s'interroga molt sobre la memòria de les coses, els objectes que deixa una persona... Torna Operació Paqui, aquesta vegada amb la Paqui Academy. Després de conèixer el juliol els 10 concursants que formaran part de la primera temporada d'Operació Paqui, aquest diumenge 11 d'octubre a les 10 del vespre comença la Paqui Academy, un espai on coneixerem més a fons els 10 concursants. Abans de les gales, un total de 8 diumenges fins a la primera gala que es farà diumenge 6 de desembre al plató de Ràdio Televisió Cardedeu. En aquests 8 primers programes coneixerem a fons els concursants que faran un repàs de la gala final amb la Maria López, directora del programa, l'Adrien Broadway, un cantant, productor i compositor cardedeuenc, i la Mariona Vega, cantant, professora de cant i pedagoga. A més, prepararan també les cançons de la primera gala. En aquests programes veurem també classes d'interpretació corporal amb el Marc Felipe i el Josep Casanova i una xerrada de l'actriu Caral Albinyana. Amb el Mar Maestro assajaran la cançó grupal per la gala final d'Operació Paqui i amb l'Amant Molero faran una sessió de dinàmica de grup. En aquests programes previs a les gales hem comptat amb la col·laboració dels comerços de Cardedeu, que han ajudat a que la Paqui Academy es fes possible gràcies al Tarambana, la Guingueta del Pompeu, el Boca a Boca, la Fruiteria a la Vila, el Dori Dori, Cafè Rebets i Viu la Música, qui ens ha cedit espais i instruments. Atents a diumenge perquè es venen moltes i moltes sorpreses que segur que no us espereu.